I bueno, no deixa de ser una situació anecdòtica, però evidentment pues, sempre que n'hi ha algun tipus de reconeixement a qualsevol persona que formem part del Nàstic, jo crec que és benvingut i no deixa més que reforçar un poc pues, el treball que estem fent des del club. Crec que este premi del mes de novembre crec que pertaneix a tota la família del Nàstic. I des de logo ha caigut en, sempre té que recaure els premis en alguna persona en concreta, però m'agradaria compartir-ho, no? En tots els treballadors del Nàstic i especialment, com no pot ser d'altra manera, pues, en la direcció esportiva, en el cos tècnic i especialment en els jugadors, no? Perquè al final els jugadors són els protagonistes d'este xoc i són els que ens fan estar a tots els que estem al redor d'ells en el club, pues, estar millor o no tan bé. Sí, evidentment. Al final l'anàlisis i bueno, tinc la sort de que este premi del mes de novembre hagi recaigut en nosaltres. Però si veus, no ve donat més que per altra cosa que els resultats del mes de novembre han sigut bons. Per tant, bueno, pues anem a intentar seguir en aquests bons resultats i com tu dius, si tenim la sort de que se torni a repetir, serà símptoma de que el Nàstic s'estan fent bé les coses. Satisfet, jo ho faria, generalitzaria més, no? Torno a repetir, o sigui, al final sóc jo el que està avui aquí en la foto, però el treball que fem, el fem tots i cadascú de les persones que traiem al club. Per tant, molt content, molt satisfet del treball que estem fent al Nàstic i, des de luego, pues, no relaxar-se en absolut gens perquè això continua i saben les dificultats que té el seguir guanyant partits i des de luego, pues, aquesta il·lusió tenim, no?, de seguir treballant perquè les coses funcionen bé.